Avui farem una sessió que serà bàsicament a peu dret i els últims exercicis els faríem estirats al terra. Comencem, doncs, amb les cames lleugerament obertes entre l'amplada de la pelvis i l'amplada de les espatlles i arronsarem una miqueta les cames i portarem el pubis cap endavant per tal d'anar estirant tota la part de l'esquena lumbar. Portarem les mans davant del pubis com si tinguéssim una piloteta i anirem fent moviments circulars per anar mobilitzant tot el cos. Anem anant primer cap a la dreta, cap a dalt i cap a l'esquerra i anem girant un segon. Anem resseguint la pilota amb la mirada i quan passem pel davant ens pararem un moment, refarem les espatlles i la verticalitat de tot el cos. I ara iniciem el mateix moviment cap al costat esquerre, com si anéssim resseguint la pilota i deixar-li que fes la circumferència més gran que podem per la llargada dels nostres braços. Si volem acompanyar el moviment de la respiració, inspirarem al pujar els braços fins a la vertical i exhalarem quan anem baixant els braços cap a baix. Quan passem pel centre, deixarem anar la pilota, estirarem els braços i estirarem un moment les cames. Obrirem la punta del peu esquerre i el taló del peu dret i quedarem mirant cap al costat esquerre. Tirem el cos cap enrere mentre arronsem la cama dreta. Els palmells de les mans estan mirant en l'aire, inspirem i a l'exhalar portem els palmells de les mans cap endavant i traiem l'aire tirant els palmells de les mans cap endavant. Novament girem els palmells a l'inspirar, tirant braços cap endarrere i a l'exhalar Empleem la cama esquerra i tirem els braços endavant. Quan tornem cap a darrere, ens quedarem a la vertical, estirarem les cames i baixarem els braços al costat del cos. Refem els peus, mirem un moment endavant, rectifiquem la verticalitat de l'esquena i fem una respiració conscient
I obrim ara la punta del peu dret i el taló del peu esquerre, arronsem i estirem, s'arronsem la cama de darrere mentre estirem la del davant. Els palmells de les mans s'acosten al cos mirant cap al sostre. Inspirem i a l'exhalar tirem els palmells cap endavant i canviem el pes del cos cap a la cama del davant. Girem els palmells, inspirem, balancejant cap al darrere. I a l'exhalar, palmells endavant i tot el cos que tira endavant. Quan estiguem al davant, baixarem els braços a prop del peu dret i, mica a mica, arrossegant les mans pel terra, anirem modificant la posició dels peus i ens quedarem mirant cap a terra amb els palmells de les mans que toquen el terra. Portarem els palmells de les mans altra vegada mirant cap al sostre. Els genolls els tenim una mica plegats i a l'inspirar anirem pujant amb l'esquena arrodonida com si pugéssim un pes del terra. Inspirem, el portem fins al pit. Amb la inspiració encara obrim els braços i al treure l'aire deixem que els braços baixin al costat del cos. Ajuntarem una mica les cames i creuarem el peu dret per davant del peu esquerre. A inspirar, tornem a portar els braços a la vertical i ens agafem amb el canyell de la mà esquerra. Amb la mà esquerra el canyell de la mà dreta. A l'inspirar de nou, aprofitem per anar girant cap al costat esquerre, mentre estirem tot el costat dret del cos. Respirem. Proper cop que inspirem, aprofitem per desfer la flexió i tirem els braços a la vertical i al treure l'aire deixem els braços a la vertical, però inclinem els palmells de les mans que mirin endavant. Inspirem de nou i al treure l'aire anem baixant el cos per davant amb els braços ben estirats al costat de les orelles. Arronsem les cames fins que els braços i les mans s'acostin al terra. Tornem a portar els palmells que mirin en l'aire i a l'inspirar anem pujant com si pugéssim un pes. A l'alçada del pit obrim els braços en creu. I al treure l'aire deixem que els braços baixin al costat del cos. Obrirem les cames i plegarem la cama esquerra, creuant-la davant del peu i la cama dreta. Novament, a l'inspirar, obrim els braços cap a sobre el cap i ens agafem amb la mà dreta al canyell de la mà esquerra. Tornar a inspirar, estirem el braç esquerre més cap al sostre
I al treure l'aire anem girant cap al costat esquerre. Respirem. A l'inspirar de nou, tornem a posar el cos en vertical, els braços cap al sostre. Al treure l'aire, desfem les mans, portem els palmells que mirin cap endavant. Inspirem de nou. I al treure l'aire, anem baixant els braços al costat del cap i les orelles, fins que les mans es tornin a acostar al terra. Arronsem una mica les cames, tirem els palmells de les mans que mirin cap al sostre i a l'inspirar pugem el cos i les mans com si pugéssim un pes fins al pit. Encara inspirant, obrim els braços en creu. I al treure l'aire, deixem que baixin els braços al costat del cos. Desfarem el creuament de les cames i obrirem una vegada més les cames a l'amplada de les espatlles o una miqueta més. Arronsem una mica les cames, tirem el pubis cap endavant per tal que s'obri tota la zona lumbar i imaginem aquell fil que ens estira des de la coroneta i ens ajuda a mantenir la verticalitat. Portarem els palmells de les mans davant del pit, que es toquin i es mirin entre ells. I a l'inspirar aixequem els braços i estirem les cames i a l'exhalar anem obrint els braços en creu. Inspirem de nou, baixant el palmell de les mans que mirin al terra i a l'exhalar obrim la punta del peu dret i obrim també el taló del peu esquerre. Inspirem, anem girant cap a la dreta i quan exhalem tornem a plegar els braços portant les mans davant del pit. A l'inspirar plegarem la cama dreta i pujarem els braços a la vertical, obrint el pit i tirant els braços una miqueta endarrere. Ens quedem respirant en aquesta postura. Observem que no ens estigui fent mal la zona lumbar. Si és així, rectifiquem una mica la postura del cos, intentant mantenir el pit obert, tota la part de davant del cos en expansió. Respirem. Rectificarem la postura del cos i tornarem a baixar els braços, les mans davant del pit. Aixequem el taló del peu esquerre i deixem que el peu de darrere estigui en la mateixa línia que el peu de davant. Inspirem i a l'exhalar anem girant
el cos cap al costat dret i portem el colze del braç esquerre que s'acosti a la part externa del genoll de la cama dreta. Respirem. Intentem que el nostre cos no s'ajegui a sobre de la cama esquerra i que l'espatlla dreta ens estiri cap a dalt. La mà esquerra no deixarem anar que s'estiri tot el braç esquerre per la part externa de la cama de davant i portarem la mà dreta darrere els ronyons, aixecant una mica el cos i fent que s'obri una mica més l'espatlla dreta i incrementem la torsió cap al costat dret. Respirem. Mica a mica anirem desfent la torsió, deixant que el braç esquerre se'n vagi cap al terra i portem també la mà dreta al costat del peu de davant. I anirem portant les mans cap a davant pel terra mentre rectifiquem la posició que tenim als peus. Com les darreres vegades, portarem els palmells de les mans que mirin cap a dalt i a l'inspirar anirem portant els braços cap a dalt, les mans davant del pit, obrim, estirem cames i traient l'aire deixem que els braços tornin al costat del cos. Si convé, tanquem una mica la postura de les cames, tornem a sentir la verticalitat del cos, arronsem una mica els genolls, obrim la zona lumbar del darrere, tirant el pubis una mica cap endavant. Podem plegar altra vegada les mans davant del pit i a l'inspirar portem els braços a la vertical mentre tornem a estirar les cames i al treure l'aire baixem els braços amb creu a l'horitzontal. A l'inspirar baixem el palmell de les mans que mirin cap al terra i al treure l'aire aprofitem per obrir la punta del peu dret i obrir el taló del peu esquerre. A l'inspirar anirem girant cap al costat esquerre i al treure l'aire portem les mans davant del pit. A l'inspirar pleguem la cama esquerra i pugem els braços cap a dalt a sobre el cap mentre intentem també obrir una mica el pit i expandir tota la zona de davant del cos. Respirem.
A l'inspirar, tornem a refer la postura del cos i deixem que baixin les mans una altra vegada davant del pit. Pujarem el taló del peu esquerre i deixarem que el peu esquerre estigui en la mateixa línia que el peu de davant. Inspirem i al treure l'aire anem girant el cos cap al costat esquerre mentre deixem que el colze del braç dret s'acosti al cantó extern del genoll de la cama de davant. Respirem. Deixem ara anar el braç dret al costat extern de la cama de davant i portem la mà esquerra a la zona dels ronyons, obrint l'espatlla esquerra i deixant que s'aixequi una mica el cos. Respirem. Començarem a desfer la torsió, deixant que el braç dret torni a la part interna de la cama dreta i s'acosti al terra. I el braç esquerre baixa també amb la mà al costat del peu que tenim a terra. Deixem que llisqui una mica la cama del darrere, baixem una mica la pelvis. Respirem. A l'inspirar, tornem a pujar una mica les natges cap a dalt i al treure l'aire portem la cama esquerra cap al darrere, ens impulsem amb les mans per tal que el cos s'acosti també a les cames. Respirem. Si no tenim els talons que toquin al terra, quan exhalem, intentarem acostar una mica els talons cap al terra. A l'inspirar, pujarem els talons del terra i al treure l'aire baixarem els genolls una altra vegada cap al terra. Portarem tant els braços com les mans perpendiculars al terra, quedant en la postura de 4 grapes i farem un moviment lent i conscient de la columna vertebral, acompanyat amb la respiració. A l'inspirar, portarem el melic cap al terra mentre s'aixequen les natges. El pit també va cap al terra i la barbeta s'aixeca cap en l'aire.
Al treure l'aire, tanquem la barbeta, deixem que el pit pugi, el melic també pugi cap al sostre i les natges i el còccix s'amaguen. Inspirem de nou. El melic va cap al terra, la barbeta cap al sostre i exhalem amagant la barbeta i portant el melic cap al sostre. Inspirem. I exhalem. A l'inspirar deixarem l'esquena més o menys recta i a l'exhalar tornem a pujar els genolls i tornem a acostar el cos cap al cantó dels peus. A l'inspirar pugem els talons del terra acostant el cos cap a les mans i a l'exhalar empenyem amb les mans i acostem els talons dels peus al terra. Una vegada més, inspirem pujant talons i exhalem impulsant els palmells de les mans perquè els talons s'acostin al terra. Inspirem de nou pujant talons i exhalem portant talons al terra i el cos que s'acosta també al terra. Respirem. Arronsarem una mica les cames, si les teníem estirades, i amb els braços ens anirem acostant cap a la zona dels peus. Ens agafem un colze amb l'altre colze i deixem que el cim del cap es dirigeixi cap al terra. Respirem. Observem si amb l'exhalació podem deixar que s'estirin una mica més les cames, les natges pugen cap al sostre i els braços s'acosten així plegats amb el cap en direcció cap al terra. Respirem. A la propera exhalació que fem, deixem en els braços que pengin al llarg del cos, arronsem un cop més les cames i portem els palmells de les mans per sobre dels genolls. I, mica a mica, inspirant, farem força amb els palmells de les mans i ens ajudarem a anar aixecant el cos fins que el tornem a tenir a la vertical. Un cop a la vertical, quan traiem l'aire, observem que tirem les espatlles cap a baix, els dits de les mans
es volen acostar de nou al terra i el cim del cap es manté estirat per un fil imaginari que ens ajuda a mantenir la columna vertebral recta, sense cap torsió i sense que els cossos vertebrals estiguin comprimint-se els uns amb els altres. Respirem. I ens estirem ara al terra. Portarem les cames plegades, els peus queden a prop de les natges i els braços queden al costat del cos. A l'inspirar farem una mica de pressió amb els talons dels peus i des del pubis començarem a aixecar el cos. Mica a mica l'esquena va cedint i va pujant i el pes del cos es va desplaçant cap a les espatlles. Respirem. Propi cop que traiem l'aire des de la part superior de l'esquena, mica a mica anem baixant vèrtebra per vèrtebra. Una altra vegada, l'esquena estirada en el terra. Portem els braços a prop del cap, les mans les acostem darrere la nuca i a l'inspirar estirem una mica el cap i l'anem portant, traient l'aire cap a davant del pit, aixecant el cap, la barbeta s'acosta a la zona del coll. Respirem. A l'inspirar anirem acompanyant amb les mans, el cap, novament cap al terra. I a l'exhalar obrim els colzes i deixem que els braços tornin a quedar-se al costat del cos estirat. Estirem ara les cames paral·leles una al costat de l'altra i creuem la cama esquerra per sobre de la cama dreta. Deixem que s'arrosseguin totes dues cames cap al costat esquerre, quedant corbada la zona de la pelvis fins a la cama i el peu. Inspirant, portarem ara els dos braços
per sobre del cap i el braç esquerre va portant el braç dret també cap al costat esquerre, de manera que formem un arc abombat cap al costat dret, obrint així tot el lateral dret del cos des de les mans fins a la punta dels peus. Respirem. Anirem desfent aquesta obertura. A l'inspirar, tornarem a tirar els braços cap a la vertical. Exhalarem i a l'inspirar de nou tificarem les cames deixant que no estiguin creuades i tornin a estar una paral·lela a l'altra de costat. Baixem els braços i els deixem reposar al costat del cos. Observem per uns moments si al costat del cos dret el notem diferent al costat del cos esquerre. Simplement observem, parem atenció a les sensacions i respirem. Plegarem ara la cama dreta creuant-la sobre la cama esquerra i amb les cames creuades anirem portant el peu i la cama esquerra cap al costat dret, de manera que formem un arc des dels peus fins a la zona de la pelvis. A l'inspirar, obrim els braços i els portem al cim del cap i ens agafem amb la mà dreta al canyell de la mà esquerra. Inspirem deixant que el braç s'estiri, el braç esquerre, i traient l'aire anem portant tot el braç esquerre cap al costat dret, fent que el cos dibuixi un arc que estarà bombat cap al costat esquerre, obrint des de les mans, des de la mà esquerra, fins a la zona dels peus. Respirem. A la propera inspiració, tornem a adreçar el braç esquerre a la vertical del cos i al treure l'aire deixem els braços que s'agafin entre ells i els baixem paral·lels al cos. Desfem també el creuament de les cames i rectifiquem perquè les cames quedin també paral·leles
i estirades al llarg del cos. Reposem un moment i observem novament com sentim ara el costat esquerre del cos en relació amb el costat dret. Respirem. Podem portar la cama dreta arronsada amb el peu a sobre del genoll de la cama esquerra que segueix estirada al terra. El peu de la cama esquerra està en flexió, la punta dels peus ens mira cap a nosaltres. Portarem el braç dret a l'horitzontal amb creu i la mà esquerra a la part externa del genoll de la cama dreta. Inspirem i al treure l'aire deixem les espatlles tocant el terra i acostem el genoll de la cama dreta cap al costat esquerre. Respirem. Deixem de fer pressió amb la mà que queda sobre el genoll. El portem al costat intern del genoll i a l'inspirar acompanyem novament la cama dreta cap a la dreta i deixem que la cama dreta reposi al costat de la cama esquerra. Arronsarem ara la cama esquerra al peu de la cama esquerra. La situem a sobre del genoll de la cama dreta. La cama dreta està estirada, el peu en flexió amb els dits dels peus que ens miren cap a nosaltres. Obrim el braç esquerre amb creu i portem la mà dreta a la part externa del genoll de la cama esquerra. Inspirem i al treure l'aire acompanyem el genoll de la cama esquerra cap al costat dret mentre mantenim l'espatlla esquerra que toqui el terra. Respirem. Canviem la mà dreta, la portem a la part interna del genoll que tenim aixecat i a l'inspirar anem acompanyant el genoll i la cama esquerra cap al costat esquerre i a l'exhalar deixem els braços al costat del cos i la cama esquerra també la tornem a estirar. Obrim una mica les cames, deixem els braços estirats al costat del cos, també amb una mica d'espai, oberts, i farem uns minuts de relaxació. Observem la part del ventre que ens queda per sota del melic. I podem veure
com en el moviment respiratori es projecta una mica el ventre cap a dalt a l'inspirar i s'acosta cap al terra a l'exhalar. Sense modificar el moviment, simplement ens concentrem en la respiració, com si fossin les onades d'un mar tranquil. Deixem que la nostra respiració es deixi anar juntament amb el moviment. Observem també les espatlles i quan exhalem deixem que les espatlles es deixin caure més cap al terra. Cada exhalació que fem deixem que el pes del nostre cos s'enfonsi més i més cap al terra. Tenim el ventre i la pelvis oberta, relaxada, i podem sentir el pes de les cames que es deixen anar, els peus que s'obren i deixen també que la punta del peu es vulgui acostar cap a la part externa. Notem les natges ben recolzades en el terra i resseguim l'esquena recolzada també en tota la part dorsal, enfonsada cap al terra i tota la zona de les espatlles. Observem el braç dret, observem el braç esquerre. Inspirem de nou amb atenció i quan traiem l'aire deixem anar el pes d'espatlles i de braços perquè també s'enfonsin al terra. Resseguim el nostre cap fins a la punta de la coroneta. Imaginem aquell fil que ens estira des del cim del cap i ens allibera tota l'esquena. Anem baixant, intentant sentir el front. Intentem dibuixar un somriure que ens estira tot el front i ens treu les arrugues, ens l'allisa, front és llis, s'expandeix d'un costat cap a l'altre. Per sota del front notem les celles i els ulls que com dues pedretes s'enfonsen al fons d'un llac tranquil. Les orelles estan obertes, un fil les estira lleugerament cap a la part externa. Els orificis nasals estan oberts i dilatats.
i la part que ens queda per sota del nas i per sobre el llavi. Pot notar un frec d'aire lleuger que penetra a l'inspirar i que surt a l'exhalar. Els llavis esbossen també un somriure i ens anem desplaçant cap a la gola, dilatada i oberta, i arribem a la zona del pit, on un nou somriure ens l'obre i deixa notant-nos una calma, una tranquil·litat, un benestar. Anirem baixant per tota la part de davant del cos, fins a sentir-nos de nou a la zona del melic, la zona del ventre, que notem també dilatada i oberta, i dibuixem un nou somriure a la zona del melic. El nostre cos està relaxat. La nostra respiració s'ha tornat tranquil·la. El nostre esperit s'ha serenat. Per poder sortir mica a mica d'aquests minuts de relaxació, observem de nou el moviment respiratori i aprofundim quan fem una inspiració i deixem que l'exhalació traiem tot l'aire que hem inspirat. Inspirem novament amb més força. Exhalem. Impliquem també tota la zona del tòrax i del pit a l'inspirar. Inspirem i exhalem més profundament. Comencem a moure peus, a moure cames. Fem també les mans i els braços. Pleguem les cames de manera que els talons dels peus s'acostin a les natges. Girem les cames cap a un costat del cos i mica a mica ens anem incorporant. Quedem uns moments assegudes, si pot ser amb les cames plegades, si no, estirades. Portarem el palmell de les mans obert i a l'inspirar obrim els braços i els portem cap al cim del cap. Pleguem les mans i a l'exhalar anem baixant les mans per davant del cos. Novament obrim els palmells de les mans que mirin en l'aire. Inspirem. Exhalem
baixant tranquil·lament per davant del cos. Inspirem de nou i exhalem per davant del cos fins que tinguem les mans a l'alçada del pit. Shanti.